¿Saben en qué consistís el Meruig Festival? No. Quan la festa s'aproxima i no la pugues disfrutar, no patisques per gaudir-la, que Pomelo te la contarà. Especial llevaos de Nadal i de concerts, Sant Antoni, Falles, Meruig i Festivitat. Quan et trobes amb Pomelo una entrevista et faran i després al YouTube ells ja penjaran. Comença Pomelo, comença Pomelo, hey, hey. Comença Pomelo disfrutant de festa en festa dins Capçalera. Comença Pomelo, comença Pomelo, hey, hey. Comença Pomelo disfrutant de festa en festa dins Capçalera. Molt bon dia, molt bona vesprada, molt bona nit. Franja hora en què estigueu veient això. Un any més, l'Assemblea de Joves Meruig organitza el Meruig Festival, que aquest any compta ja amb la 7ª edició. Ara anem a veure les activitats lúdiques i per a tot el públic que ha realitzat l'organització durant aquesta vesprada. Anem a veure-ho. Nosaltres hem vingut d'Escola Valenciana i del Reviscola, però avui també, a part de ser de l'Alcoià i el Comtat, venim per la coordinadora de la Vall d'Albaida per la defensa i l'ús del valencià. I hem fet un taller de reciclatge de brics de llet. És una part també de compartir el Meruig, ja no tant en la gent més gran que va als concerts, i més una col·laboració també amb els xiquets, una vesprada d'estiu, que tots s'avorrixen, està l'opció de vindre els xiquets al taller. Doncs jo he arribat fa poquet, però la veritat és que n'hi ha molt bon ambient, tant de gent jove, gent adulta i xiquets. Ja podeu veure que n'hi ha varietats de tallers, de fer samarretes, així estan fent carteles les nostres companyes i la veritat és un dia que dona goig estar així amb tota aquesta gent. Jugant al tanguinet. ¿Puede explicar qué consiste? Pues en el tubo ixe. El tubo ixe que han tirat els xiquets a terra, tiren el tubo i després la fitxa que més proper està de la xapa que tiren ells, la guanyen ells. Així anar fins que s'acaben les fitxes. Home, doncs que està molt bé. Millor està així que on ens van fer l'any passat. I allí estava el sol pegant de cara i així n'hi ha molta sombreta. Que me escuchen, compañero. Som de CNT Vall d'Albaida i no res, hem vingut en la distri a donar informació sobre CNT, sobre el moviment llibertari en general. Tinguem llibres, música, samarretes, pegatines, un poc de tot, perquè la gent mos conegui un poquet. A mi personalment no ha pegat molta volta, però m'agrada molt l'ambient perquè realment hi ha un ambient per l'unitat popular, hi ha jocs per xiquets, per majors, per tot el món, està ahí lo de jocs populars, està ahí els tallers per xiquets, o sigui, està ambientat per tot el món i això em pareix de puta mare. Este taller és el del Meruig que fem sempre i normalment el fem en les trobades i tot això, i simplement és que els xiquets triïn la camisa del color que volen, agarren la plantilla de qualsevol lloc i en la pintura i en el rodillo ho estampen, ho pengen un ratet i quan es seca se ho enduen. La veritat és que no s'esperaven que vinguera tanta gent i el fer-ho així en el parc del Ramongín jo crec que ha vingut prou més de gent de la que s'esperaven i tot era acústic, tota la capoeira, el fer-ho ahí baix. Jo ho veig molt bé i molts xiquets han vingut, la veritat és que estem prou contents. Doncs molt bé, perquè així els xiquets estan així jugant i coneixen jocs que no poden jugar normalment. Perquè, per exemple, el joc del sabó està molt bé. Rialles Espais Socioeducatius som una empresa d'activitats socioeducatives i en una diada com la d'avui volíem estar presents més que res per col·laborar de la cultura d'ací del poble.
em semblava prou interessant i important el fomentar això. Aleshores, el que han fet ha sigut un taller de pompes de sabó i la veritat és que està tinguent prou èxit, els xiquets s'ho estan passant molt bé perquè a més es queden prou flipats en les formes que fan les pompes de sabó i la veritat, molt bé, molt bé. El fet de posar-ho en este parc està anant molt bé perquè estan vinguent un munt de xiquets, a més n'hi ha molta sombra i no estan de socarral i està tot com més agrupat. Està molt bé pels xiquets. Més còmode, ha sigut una bona elecció elegir aquest parc que es queda també en la zona, perquè el recinte d'Esmeruts el tenim allí darrere, també així està en el barri Sant Rafael, i aquest lloc és molt més adequat, m'agrada molt més que l'any passat que vam patir un poc de calor. Sí. A mi em sembla una iniciativa molt positiva, no? Perquè és l'esdeveniment cultural, juvenil i musical per excel·lència, no? De la nostra ciutat, de la Vall d'Albaida, i inclús és un referent intercomarcal i a nivell del País Valencià, no? Que vinguen associacions de la talla de les que estem veient per ací a exposar doncs, les seues activitats i a fer tallers per a xiquets més menuts i per a la gent jove, doncs, són iniciatives molt positives per a dinamitzar, no? La cultura i la vida social de la nostra ciutat en quant a festivals alternatius i de música d'aquestes característiques, no? Bueno, nosaltres estem molt agraïts d'haver pogut tocar així, en la plaça, mentre fan els tallers i tot això. La gent molt agraïda i res, ara passar-s'ho ben el Meruts. Nosaltres tenim un parell de cançonetes gravades al YouTube, la qualitat no és molt bona, però Elefante Bohemio i res, Facebook i tal, i esperem que vos agradi. Vinga, gràcies. Bé, i després d'aquest magnífic reportatge de les activitats que s'han fet aquesta vesprada, anem a connectar en un nou reporter que està en pràctiques, podríem dir. Ell és Isma i ve d'Alfafara. Anem a contactar en ell. Molt bona nit, Cristian. Estic encantat de formar part ara de Pomelo Televisió. I no res, estem així a veure com va la nit. Ara mateix està tocant xarango i tenim així un xic. Com va la nit? La veritat és que molt bé, perquè concerts com estos fan falta al País Valencià. La veritat és que potenciar la música en valencià és molt imprescindible. Ara estem així amb dos xics, que d'on veniu? Nosaltres, jo de Beniflà. Jo de l'Orxa. I què vos pareix els concerts d'avui? Què vos pareixen? Estan de... Home, mos han enganyat. Nosaltres venim a veure Melendi i això era demà, però estan bé, estan molt bé, eh? Bé, als tallers d'Estàs Prou vingut o...? No, als tallers no han pogut acudir per qüestions de faena, però molt bé. Molt bé. Ben muntat i tot per això, per al pròxim any grups més econòmics. Però està perfecte. I així la tele i tot, de puta mare, m'agrada. I sou uns cracs, Pomelo, sou els millors. Millor que Canal Nou, impressionant. Hola. Summer
Així tenim a tardor, o bueno, com us van dir en ràdio Ontinyent Otoño, no? Sí. Bueno, ells venen de la ciutat de València, avui s'han encarregat de ficar-li el pop rock en valencià a aquest festival. Bueno, com us ha anat de l'escenari? Això va primera. Lo primer que es pregunta. Bé, jo crec, parla a nivell personal, però crec que reflexa un poc l'opinió dels tres. Hem estat molt a gust a l'escenari per a ser el grup que obria la nit de concerts. Crec que hi havia una afluència de públic considerable. Agraïm molt a la gent d'Ontinyent que hagi vingut només començar el concert, perquè sabem que això suposa un sacrifici i per a nosaltres ha sigut molt important el fet de tindre un recolzament per part del públic, hem estat molt a gust. Com va sorgir el projecte de formar Tardor? Veníem de projectes anteriors i Àlex i jo vam començar a moure, no? Teníem ganes de fer un altre grup i de cantar en valencià i de fer un rotllo diferent, no? I bueno, vam parlar amb David, que era company de carrera, i a partir d'ahir va començar a sortir tot. Bueno, ens arriba a les nostres orelles que en un principi teniu un projecte anterior que cantàveu en castellà. Sí. ¿Vale? El fet de cantar en valencià vos ha fet fer més visibles de cara a la gent i podríem dir? Jo no tant sé si és el tema de cantar en valencià, sinó el fet que també hem madurat i en veritat a priori semblava que el fet de cantar en valencià i fer un estil així anava a ser un hàndicap per a nosaltres, però no ho ha sigut, per a res. De fet, la gent ha respost inclús molt millor del que esperaríem. Ha sigut increïble. I com vegeu en un futur Tardor? Esperem que continuï la progressió, perquè des d'un principi hem anat creixent poquet a poquet, hem fet coses, hem treballat molt, la veritat, en el local. Quan hem entrat a gravar la maqueta primer, després el disc, hem tingut un treball molt gran darrere i l'únic que ens queda és esperar que continuï progressant de la mateixa manera i seguir formant part d'aquests festivals, de concerts, de rodar i que Tardor cada vegada siga un poc més gran. És la idea. I ja per acabar, per a una pregunta que pot interessar als vostres fans i públic, pròxims concerts. Bé, ara mateixa no podem avançar dates perquè en el grup atravessem un moment en el que no estem en les millors condicions per oferir molts concerts, però sí que podem dir que en un parell de mesos tornarem a estar junts per poder treballar al 100% i tornarem a planejar tota una gira de dates de concerts per tot el territori del País Valencià i esperem que tota la gent vinga com ha fet fins ara i ens faci passar les nits que ens ha fet passar fins ara. Molt bé, pues això era tot i bueno, esperem que ho hàgiu passat bé i bueno, a disfrutar la nit que encara és jove. Moltes gràcies a vosaltres. Que festivals com estos s'organitzen en la Setmana Gran de Festes d'Ontinyent és tot un orgull i un plaer i un honor poder estar així amb vosaltres. I esperem que duren molts i molts altres anys. Avui ha sigut un dia bo i avui ha sigut un dia gran. I esta nit encara ha acabat, ha continuat. Moltes gràcies i fins una altra. De soles comentaban que se acabe la son, que son el despertador. Andremos aquí en descarga y el brilla el sol. Después saluden, un sonrimen con cosas de davant. I els núvols van por l'imaginar. Jesús, és un dia bo, és un dia gran. És un dia que això se va acabar. Força! És un dia bo, és un dia gran. És un dia que això se va acabar. Se respiren aire fresco y el sol en su bocina. ¿Cómo se huye?
pensaré en cada moment. Les flors, el sol i els núvols, els horts i la gent, els nostres cors. És un dia bo, és un dia gran, és un dia que això se va acabar. Tenim així a 3 membres del grup al jugar, que són Carles, Dani i David. Primer de tot, enhorabona pel concert que heu fet. Hem vist que la gent ha estat molt implicada en les cançons i tal. Com ha sigut l'experiència de tocar al Meruig Festival 2013? Jo penso que ha sigut una experiència molt positiva, ja que el que ha sigut l'acollida de la gent cara al grup i cara a lo que ha sigut el directe, i més en Ontinyent, que és la nostra casa, i la casa de la Vall d'Albaida, de gent de Benigant, d'Aielo, ha sigut molt positiva i a mi m'ha quedat personalment un bon sabor de boca. I quina reacció creu que ha tingut la gent davant les noves cançons del nou disc que heu tret i tal? La veritat és que hem baixat de l'escenari molt contents de com ha sigut el concert i de com les cançons han anat guanyant en la gent. Jo crec que al final este nou disc està poquet a poquet entrant en la gent i en els directes es veu i es nota que la gent respon i això ho recibisses des dalt de l'escenari i a la vegada l'estàs pujant. I davant de les velles, perquè com heu tocat també de les velles... De veritat que hem baixat de l'escenari molt contents per com ha anat el concert, per com han respost la gent, tant a les cançons noves com a les velles. Jo crec que hi ha hagut una pujada a poc de lo que eren les cançons i la gent estava acollint bé. La gent sabia cançons de les noves, que això va sorprenent que cante cançons nostres i això és una cosa que ens satisfau pel poc de temps que porten funcionant les cançons. Per a repetir, no? L'experiència està. Home, clar que per a repetir. Sí, de fet, que estàvem ahir després, antes del concert, estàvem ahir darrere i estàvem parlant, no sabien si vindria a aquestes hores massa gent i de fet quan t'hem alçat el cap a mitjà en concert ha sigut una experiència grandiosa per nosaltres, ens agrada moltíssim. Cal que per a repetir, per supost. I ara una pregunta que pot interessar més als vostres fans, al públic i tal, és quan podrem tornar a veure a jugar els pròxims concerts i tal, més o menys? De moment tenim el dia 21 de setembre
en Carrícola, l'aplec ecologista que fan tots els anys, i aquest dia tenim per la nit, fem un concert llarg damunt, que ja no és el de 3/4 que fem així, o sigui que poden disfrutar d'això. Disfruteu de la nit i, bueno, ja no mos molestem més. Moltes gràcies a vosaltres per l'entrevista. Volar por los senderos, como aventureros volveremos a soñar. Nos daremos calor, ahora también caminación tan mejor. Hoy me levanto de ganas de andar juntos a la orilla del mar. No para verlo, vivir para comerlo, para tocarlo, probar para tocarlo, para cantarlo, soñar para soñarlo juntos. Nos daremos calor, ahora también caminación tan mejor. Hoy me levanto de ganas de andar volveremos a soñar, volveremos a soñar una vez más, volveremos a soñar, volveremos a soñar, menos una vez más. Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. Benvinguts al llarg viatge. I ara sí tenim a dos dels membres del grup que aquesta nit ha fet més quilòmetres per estar així. Són els Charango. Hem vist que heu estat molt ocupats signant CDs, fent-se fotos en tota la gent. Enhorabona també pel magnífic concert que ens heu oferit esta nit. Bueno, us vam veure així en la Vall d'Albaida fa més o menys quasi un any, en el Fesfira, ahí en Albaida. Com ha respost la gent de la comarca un any després d'aquell concert, més o menys? Bueno, primer de tot, gràcies per tornar a estar aquí. Ha sigut brutal, ja de l'any passat fins ara. La primera vegada que vam venir l'any passat aquí era el segon concert, o sigui, era molt poquet i començàvem a fer-nos conèixer aquí. I d'aquest any cap aquí ha sigut brutal l'acollida. De fet, ja fa uns quants, els últims 3 concerts que marxem d'aquí dient que València és casa ja. Ens sentim molt a casa, molt, perquè la gent ens acull brutal. Només cal veure, avui ha sigut al·lucinant el Caliu, la gent cantant tot, compartint cada moment, és al·lucinant. I alguna vegada havíeu sentit parlar del Merus Festival? Ho havíeu sentit? De fet, el dia aquest que vam venir al Baida ja ens en van parlar i a més, al ser una de les primeres nits que vam venir aquí, vam fer molts amics d'Ontinyent aquell concert. I hem anat mantenint el vincle i al final venir aquí també ha estat molt especial perquè de fet ens quedem a dormir a casa d'uns amics i que estem fent família aquí, ens sentim superafortunats, ens agrada molt aquesta terra. Bueno, i ara una pregunta així un poc més serieta. El primer disc que heu fet, el Benvinguts al llarg viatge, ha tingut un enorme èxit per tota la contornada i tal, i
la pregunta és, sentiu més responsables a l'hora de fer un segon CD per no decebre els vostres fans? O sigui, saps? Si com el primer ha tingut tant d'èxit, sentiu més responsables per a tornar a fer un disc exitós? Clar, és diferent, no? El primer disc ens estàvem inventant i estàvem buscant com volíem sonar i ara la gent ja ens coneix, nosaltres ja ens coneixem i sí que és un repte, no?, encara aquest segon disc. Però bueno, el Marcel fa cançons i les fa brutals i nosaltres van arribant coses al local i confiem, no? I estem ara això a punt d'inventar-nos aquesta segona etapa de Charango i bueno, amb moltes ganes i que el viatge sigui llarg, no? Veure on ens porta i bueno, això. És un dels reptes que tenim ara, però també ens l'agafem com a una de les coses que ens ve de gust fer, no? Encarar una nova etapa, o sigui que molt contents. Bueno, ja saben que un dels vostres lemes és lo de Music in Revolution, no? Com creu que és la situació del músic actualment a la món musical, tot, econòmicament, socialment, com creu que està el músic? Bueno, vivim en un país que ja no amb la música, sinó que culturalment està vençut. Fa molts anys que ho està, no s'hi aposta, i a més ara el primer en caure amb tot això de les retallades, a part de moltes altres coses essencials, com la vida mateixa, és la cultura. A part d'això, la música té dos vessants, no? Hi ha la part que des de dalt no es fa res per promoure-la, no es fa res per ajudar, perquè tira endavant la cultura, però també, paral·lelament, hi ha gent molt viva i passen coses com, bueno, sempre hi ha molts grups disposats a donar-ho tot i a reivindicar lo seu. I això es troba com dies com els d'avui. Hi ha molts grups tocant, molta gent amb ganes de fer coses i sí que hi ha molta vida des de sota, des del poble, des de la gent que es troba, perquè la gent que vol fer coses. I en aquest sentit està brutal, vull dir, hi ha molta vida. Per sort tenim un poble molt viu. La llàstima és que ens governen una gent que ens tenen molt morts, però per sort... Per això està la música, per reivindicar-ho. Molt bé. Així en Ontinyent, el País Valencià, sempre serà la vostra casa i Pomelo sempre estarà ahí intentant anar a tots els concerts i tot. Bueno, podeu dir els pròxims concerts per als vostres fans, més o menys? Ara venim a Carcaixent, també venim al Festardó, però així de memòria som molt dolents i no ho sabem dir gaire. Però tenim una pàgina web que és www.charango.com i allà hi ha tots els concerts, la gent els pot mirar i encara baixarem unes quantes vegades cap aquí, que aquest estiu és el punt on ens hem trobat com a casa i tenim ganes d'acabar-ho de compartir aquí fins a final de temporada. Això esperem. I moltes gràcies. Bueno, pues moltes gràcies a vosaltres i bueno, fins la pròxima. Un plaer. Estem així amb una xica, Sarai. Com t'amols, d'home? D'Agullent, home, d'Agullent. I què et pareix la nit? Com va? Home, de moment molt bé. Un reporter molt guapot. I els grups que han portat aquest any? Em pareix molt bé. Portaré un grup que no m'agradara per poder veure mentre dice el grup no, això, però està bé. Fenomenal, ese es el camino. A mi me preguntes Què et pareix els concerts d'esta nit? La veritat que, comparat amb el Menuts de l'any passat, penso que el cartell és molt més bo, però com he dit antes, soc aficionada a falta caoba, però Charango i la Raïs són molt bons grups i penso que donaran molt que dir esta nit. I als tallers, esta vesprada has vingut als tallers i això, tot això que han fet? No, és que jo dorm per l'esprà i visc per la nit, entonces esta vesprada no he vingut, però segur que sí que s'ho van passar superbé en els tallers. Estic segura. Com el diuen? Com? Tu eres nou, veritat? I jo soc nou. És nou en el Pomelo, perquè jo no el coneixia, Mira, el bateria, com el Chirimita Horchata, entrevisteu-lo. Com el Chirimita Horchata, entrevisteu-lo. ¿Eres tú? Fíjate tú, eres tú. A ver si levantamos el polvo de Ontinyent, que no se ve desde aquí. Hay que bailar un poquillo,
Otra cerveza, el cargo pesa, lo que me vais a tener que recoger. Del pueblo en un bar sentaba viendo que solo estaba bebiendo pero nada resolviendo. Otra cerveza, que el cargo pesa, lo que me vais a tener que recoger. Cuando se miró el bolsillo no le quedaba dinero, efímero poder para aquel que vive enfermo. Abro la puerta, todo da vueltas, luego en la calle la cama perfecta. Profundo su sueño de un planeta no se agotó como perro sin dueño, campo y medio moribundo. Sueños caminos, sobre asesinos, entre caminos me buscan a mí. Más que una pesadilla parecía realidad, por mucho que gritaba nada se podía escuchar. Sentirme mudo es como estar desnudo, sentirme mudo me ha hecho reaccionar. Cámara voz del pueblo, encontrar a toda acción. Fue llegando el botín, la vuelta en su reino. Recuerdo tanto aquellos cantos, discursos y gritos de revolución. Hizo quedar atenta y alerta. Siempre despierta. Sentirme mudo es como estar desnudo. Sentirme mudo me ha hecho reaccionar. Fuerte al bajo, Adri Faust. Y aquí te traigo mil lenguas de las venenosas, ten cuidado. Te traigo algo letal, el arma más hermosa, ten cuidado. Y aquí te traigo mil lenguas de las venenosas, ten cuidado. Te traigo algo letal, el arma más hermosa, ten cuidado. Un aplauso para Edu Soldevila, la guitarra, esa forma.
i la cara de ser superguai. Premis guanyats, curros passats, cotxe, carner, habilitats. Incorporació immediata, disponibilitat, jornada completa. Deixar de banda, poble i amics, paga la pena. Però per què ho diu tan ro? Un aplaudiment! Un somiador, un inventor de jerga, un vividor de barri, de l'Ander el millor, sempre perdent el joc de menjar merda. Foc, foc, maten a base de por, precarietat i tristesa. No té altre nom, explotació, trauen de tu la riquesa. Volen que el trenques l'esquena, ningú mereix eixa pena. Nuga el patró, plena el bidó, foc i fi de la faena. De part de qui vens, quants diplomes, quina és la formació que tens, què mos dones? Que pena un expedient tan impecable. Tu eres pa mi sols un negoci, estalvis, contra de pràctiques, faena inabarcable. Treball infame, salari miserable. Paga la pena però en negre, al final ells no perden i tu no vas a jubilar-te mai. Currículum amunt i avall, desesperança. La cara del que sap que això no avança. Quants volen convertir-se en un heroi trobant feina? Quants tenen ja la soga al coll? Les ganes de morir-se o matar, equilibrismes. Caminant per abismes, les ganes de cremar ETTs indignes que anomenen treball a l'esclavisme.